En 5 minuts comencem, però abans de començar, abans de començar, m'agradarà ensenyar-vos una cançó, perquè jo estic segur i segur que us agrada cantar, oi que sí? Sí? De veritat, i vosaltres us agrada cantar? Perquè ara us diré una cosa, mares i pares, oncles i tietes, avis i aves, si vosaltres no canteu, ells no canten. Vull dir, això és allò del... Ei, allò de l'exemple, eh? A veure, se sent bé? Sí? Fem-ho així una miqueta, ara que estem així en família. Molt bé. Doncs resulta que en aquestes històries, us explicaré un parell d'històries que tenen molt a veure amb les nostres tradicions, amb la nostra cultura d'aquí de Tarragona, segur que les heu sentides, però avui les tornarem a sentir. Hi ha una cançó que a mi m'agradaria que vosaltres me l'acompanyéssiu amb mi. Bé, la tornada, l'estribillo que se'n diu, no? A veure, nens i nenes, i tots, eh? Repetiu això que jo us diré. Dóna'ns aigua fresca. Ja sé que el meu català és una miqueta així, no? Però s'ha entès, no? Que dient, que si bonics i boniques. Va, tornem-hi. Dóna'ns aigua fresca. Dóna'ns aigua fresca. I qui ens ha de donar l'aigua fresca? Qui és el que ens porta l'aigua aquí a Tarragona? Qui és? Ai, m'agrada més, Sant Magí. Siguem una miqueta més pràctics, perquè la natura no ens acompanyi, que ens acompanyin, doncs els que no són natura, que són els nostres llegendaris, a veure si ens ajuden. I, pegus, vigilem amb això d'aquí. Doncs, exactament, la lletra és això. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. I ho hem de repetir 3 vegades. Fem-ho tots 3 vegades? 1, 2, 3. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. I quan ja s'ha acabat la tercera, deixem una miqueta de temps, perquè ara la cantaré, i direm, i que plogui a prop d'aquí. Això és com si fos una pregària, perquè ja heu vist, ahir va ploure, però plou molt i després ja no plou. Nosaltres els que volem, els tarragonins i tarragonines, és que plogui cada dia una miqueta, com aquells remets que feien els temps d'agost de fa uns quants anys, que sorties al vespre, a la tarda, i els carrers feien aquella olor de patricol. El patricol vol dir olor de terra humida, Sí? Doncs mireu, jo us la canto i després la farem. Deixa'm que em posi, a veure si arribo jo així. Heu vist quin seient més xuli que tinc? Ah, a veure si arriba això. Espera, ho farem passar per aquí, Ara estem fent assajos, Farem passar per aquí, jo vinc cap aquí... Va, vinga, va, sí, així m'agrada, va. Doncs faré així, És la tornada. Jo després cantaré la lletra, diguem-li, la lletra principal, que no us la prendreu perquè és un pèl llarga, però després la tornada a mi m'agradaria que m'acompanyéssiu. Però amb tot aquell... Ara fem tots una mica de... Seria així, Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop d'aquí. Heu vist que fàcil? Fàcil, Va, preparats? Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Per favor! I que plogui a prop d'aquí. Molt bé, ara ho fareu vosaltres sols, vosaltres soles. Doncs posar una miqueta de feina per estar atent a la història. Per exemple, jo quan canti aquesta cançó, hi haurà un moment que diré que un gegant em va dir, ep, atura't, em va fer un crit. Diré, hi ha un gegant que em va fer un crit. Tots heu de dir, ei! Si fos un gegant tan gros, allò, Com fan els gegants, com quan un gegant tot. No tingueu por, sobretot, perquè això és un conte, I que moltes vegades allò que dius, ai, ja surt un gegant més gran... No patiu. Va, quan jo dic, el gegant em va fer un crit. No, però no és el Perito Roca ni el Paquito el Chocolatero, això. Això també hem d'entendre que és, com dient,
acabes d'entrar als meus territoris, eh? Vinga, va. I el gegant em va fer un crit. Ué! Molt bé, jo, oh. Eh? Llavors veig el gegant i oh, quina cosa més grossa, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Ja tenim unes quantes coses, però és clar. Jo no us diré quan se sentirà això, haureu d'estar atents quan canti la cançó, eh? Quan jo digui, i el gegant em va fer un crit, llavors m'aturaré allò com dient, a veure si aquesta gent sorpresa, i tots com, no em feu un petit xocolatero, eh? Allò, com si fóssiu un gegantot o una persona que viu en un lloc i que li ha arribat algú que diu, xe, aquí jo no et vull, llavors, auto, aquí els machos, eh? Comencem o què? Va, bueno, si hem començat, Escolteu, mireu, hi ha una cosa que a mi m'agrada molt, que jo m'imagino que a tots vosaltres us agrada. Fer excursions. A qui li agrada caminar per la muntanya? Va, aixequem la mà. Vinga, va, tots. Què us agrada? Va, sí, ens ha d'agradar anar per la muntanya. És una cosa ben xula. I jo us diré una cosa, perquè és que resulta que aquesta història que avui us explicaré surt, ja podeu baixar-la, estimades, surt d'una vegada que jo anava passejant per unes muntanyes de la Brufaganya. Sabeu on cau la Brufaganya? Els grans, sabeu, situem la Brufaganya cap allà, Conca, Barberà, Pontils, és a dir, Santa Coloma del Queralt, ben lluny d'aquí, eh? 65 quilòmetres, no us ho perdeu. Però heu de saber, nens i nenes, que d'aquí 3 dies, avui som el 15, el dia 19, arribarà aquí a Tarragona uns carros carregats amb aigua d'aquest lloc, de la Brufaganya. I qui vulgui podrà anar allà al portal del carro a buscar els cantirets per poder veure l'aigua de Sant Magí. Vosaltres heu sentit que hem cantat la cançó de Sant Magí, doncs jo us explicaré per què aquí a Tarragona li tenim aquest afecte, aquest carinyo a Sant Magí. Però el que anava, jo estava caminant una vegada i anava a la muntanya, vosaltres quan camineu estic segur que porteu unes quantes coses. Jo ara us en diré tres. Una no es porta per anar a la muntanya. A veure, es porta motxilla. Sí. A veure, es porta també una llanterna. Sí. Obligatori, sempre una llanterna. I es porta la tele de casa. Oh! Ai, no, com s'ha de portar la tele de casa, que és una andròmina que més aviat ens molestaria per caminar. Va, tres coses més. Es porta bastons de caminar. Sí. Es porten botes resistents. Sí. I es porta un bon barret per protegir-se del sol. Però sabeu quina és la cosa més important que jo trobo que s'ha de portar per anar a la muntanya? La cantimplora, plena d'aigua. Perquè és clar, si només portéssim aigua a les mans no ens duraria gaire. I si portéssim la cantimplora buida no ens serviria de ben poca cosa. El cas és que jo anava per la muntanya, tot sol, amb la meva motxilla, amb els meus bastons, amb el meu barret, i caminava, i caminava, i caminava, allò que estava cansat, ja hi pensava, ai, agus, quines ganes que tinc de descansar, de menjar-me l'entrepà, de beure un glob d'aigua. I ves tu, quina, que quan vaig treure la cantimplora de la motxilla, camines, no te n'adones. Vas bevent, s'acaba, jo pensava, oh, i ara què faré? Tinc la cantimplora buida, i ai, quina set que tinc, i per tornar cap a casa, i ai. No us espanteu, perquè tot just mentre jo m'estava queixant, vaig sentir un sorollet que feia així, feu tots amb mi, va. Potser no tan de pressa, eh? Més fluixet, així, poquet, clac. Eren les gotetes d'una font que se sentien caure més enllà d'uns arbres. I vaig pensar, ah! Ui, que bé, podré omplir la cantimplora, podré veure, podré continuar caminant i a veure on arribaré. Jo que sí, agafo la cantimplora, m'apropo allà on hi havia la font i em trobo un gegant. Esteu al cas, però encara no.
Molt bé. Un gegant. Escolteu, mireu, aquest gegant que us he portat aquí és per explicar-vos la història, però perquè us feu una idea. Era un tipus així com una mica malcarat, allò que em va mirar i em va dir: "Noi, on vas?" I jo dic: "Ai, ai, qui ets tu? Ves, qui sóc jo? Jo sóc en Brufaganya, el vigilant de la font." "En Brufa què?" "Brufaganya, el vigilant de la font. I no vull pas que ningú s'hi apropi." Jo dic: "Oi, però és que jo tinc molta set, i és que m'ho estic passant malament, se m'ha acabat l'aigua de la cantimplora, i què faré?" "A mi, que em dius, noi? Jo estic aquí per vigilar que ningú no se'm begui l'aigua, així és que ja pots marxar." Dic: "Ai, marxar, marxar, marxar. Escolta'm, Brufaganya, què farem, què farem?" Escolteu, era un mal carat de veritat, eh? Així com el veieu aquí, al costat meu, a la història de veritat, era així, altíssim. I a més, portava un bastó que em feia l'efecte que me'l volia estampar a l'espatlla. "Noi, que m'has sentit o no m'has sentit? Au, vinga, quilla d'aquí." Què havia de fer jo? Era tan alt, era tan fort, jo tenia tanta set que li vaig dir: "Escolta'm, escolta'm, gegant, espera, espera, posa't aquí, posa't aquí, seu una estona, que tinc una idea." I la meva idea va ser agafar la guitarra. I quan el vaig veure així com a més tranquil, vaig fer: "Passejant per la muntanya vaig trobar-me una fonteta que tenia l'aigua fresca, que tenia l'aigua neta. Un gegant que vigilava va aturar-me fent-me un crit." M'ha agradat. "Un gegant que vigilava va trobar-me fent-me un crit i va dir-me: si vols aigua, primer hauràs de lluitar amb mi. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop de mi." Molt bé. S'apropava amb un gaiato per donar-me un cop al cap. Jo li dic: "On vas, moniato, que de guerra no em vull cap." Però em sopega amb una branca i el gegant que cau rodó. Jo li faig: "Ho veus, bandarra? Dóna'm aigua i no cops. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Vinga. I que plogui a prop d'aquí." El gegant per fi va entendre que la font és per tothom i que l'aigua bona i fresca cal donar-la a tot el món. I després d'aquella gresca, el gegant em va abraçar i va dir-me: "Si vols aigua, tu amb mi t'has de baixar. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Feu-vos un aplaudiment, que això ho heu fet. Que fàbula, eh? I heu vist, que heu estat al cas, heu estat al cas. Molt bé. Escolteu, el gegant allà, escolta'm, escolta'm, gegant. Diu: "Escolta'm", perquè va caure el gegant, es va fer mal al nas, ens van fer una abraçada, em va convidar aigua, però em va dir: "Agus, Agus." Dic: "Què? Per què no m'expliques alguna història d'aquelles que tu saps, de l'aigua, de Tarragona, de Tàrraco?" Dic: "Vale. D'acord. Escolta'm, gegant, tu ja saps que això de l'aigua no és una cosa que l'hàgim tinguda sempre, sempre bé aquí a Tarragona. No, de cap de les maneres. Fa molt de temps que l'aigua no sortia de les aixetes. De cap de les maneres. Que havia de sortir de les aixetes, si no n'hi havia cap ni una d'aixeta. L'aigua havia d'arribar a la ciutat amb unes sèquies llarguíssimes. Una cosa que en deien, i se'n diu, aqüeductes. I que portaven l'aigua des d'un riu ben llunyà fins a la mateixa Tarragona." "Esclar, ara ja no en tenim d'aqueductes. Ara el que tenim són canonades que ens porten l'aigua del riu. Però abans, això era així. Així és que havien d'empescar-se-les els constructors per fer edificis i construccions que permetessin que Tarraco tingués
aigua. I així es va intentar construir el que coneixeu amb el nom del pont del... Diable! Ai, el pont del diable! Ara que l'aneu a visitar és una cosa tan xula, que passeu per aquí i per allà, però abans no hi passaven les persones, no! Allà només hi passava aigua! L'aigua que venia del riu anava fins a Tarragona i ens la podíem veure. Però què va passar amb aquest pont? Ah, mira, escolta'm, resulta que hi havia un constructor. Perquè tots els ponts s'han de fer gràcies a la feina d'algú. Aquest constructor ja començava a estar cansat. Ai, si estic cansat. Ai, si n'estic cansat. Perquè cada vegada que ens pensem que el pont ja s'ha acabat, una pedra cau, una arcada s'enfonsa, una columna es trenca. És que no hi ha manera. I arribarà el senyor emperador i em dirà: Augustus, quan tindrem aigua a Tàrraco? Ai, i no li sabré pas dir, i a saber què és el que em farà, que aquests emperadors tenen molt mal perdre. Ai, què faré, què faré, què faré? Escolta'm, calla, vaig a veure si puc posar una altra pedra. El nostre estimat constructor va cridar els seus treballadors i els va dir que posessin una pedra. Però per moltes pedres que posaven, per molt que s'escarrassaven, el pont es trencava, l'aqüeducte no s'acabava. I arribaria l'emperador i s'ho miraria. Augustus, va tindrem aigua. I l'Augustus tremolava només de pensar que li hauria de dir: no ho sé, senyor emperador. Així és que una nit, mentre s'estava rumiant, fent cabòries de com s'ho faria per acabar aquella construcció, va sentir un soroll estrany. No fa por, no? No n'ha de fer de por. Però la veritat és que aquell soroll no venia del cel. Aquell soroll no venia de les muntanyes. Aquell soroll venia del fons de la terra. Una cova molt gran s'havia trencat. La boca s'havia fet grossa. I el soroll no parava i no parava de rondinar. I de dintre del forat va sortir... un dimoni. És que els dimonis se les saben totes, totes se les empesquen. I havia sentit com rondinava el constructor, que no parava de dir: és que no acabarem aquest aqüeducte, és que vindrà l'emperador i no hi haurà manera de dir-li que no tindrem aigua. Així és que el dimoni se li va posar al costat i li va fer un somriure de dimoni. Escolta'm, Augustus, he sentit que no te'n surts amb aquest aqüeducte i que vindrà l'emperador i s'enfadarà. Què et sembla si et dono una mica d'ajuda? I a l'Augustus li va dir que sí, que sisplau, que com el podia ajudar? És ben fàcil. Tu saps que jo sóc el dimoni, que visc a l'infern i que tinc molt de poder i que si jo volgués, amb una sola nit, podria acabar aquest pont que no para de trencar-se. Què et sembla? Ara bé, tot té un preu. I si vols que te'l faci jo mateix, m'has de fer un regal. Ui, ui, un regal, un regal. Els dimonis demanant regals. Ai, el pobre Augustus li va preguntar: un regal, senyor, però és que jo no sé pas què et podria donar. I sabeu què li va dir el dimoni? Mireu, el dimoni es va posar molt seriós i li va dir: Augustus, si tu vols
que amb una sola nit jo t'acabi l'aqueducte, l'endemà mateix, la primera persona, la primera cosa que passi per dalt o que begui aigua, me l'enduré a l'infern. I l'Augusto es va dir, vale, d'acord. Tracte fet! Tracte fet. I mireu, el dimoni li va donar la mà a l'Augustus, es van agafar així la mà, i li va dir, recorda-ho, demà, abans de que surti el sol, ja hauré acabat. Però vull emportar-me el primer que passi per aquest aqueducte. I escolteu, quan l'Augustus es va deixar de la mà del dimoni, se'n va adonar que tenia com una mena de senyal aquí agafat, com si fos de ferro, com si fos de foc. Ai, me'n vaig. Potser demà el dimoni se n'oblidarà. O potser demà passarà de llarg. O potser em dirà, Augustus, va, que et perdono. Ai. Me'n vaig a dormir. L'Augustus se'n va anar. Sí, i tant. I el dimoni, aquella nit, no va parar de treballar. I us puc ben assegurar que els dimonis fan la feina molt ben feta, perquè tenen uns poders que no els té ningú. Volava pel damunt de l'estructura, agafava pedres, les pujava, les deixava, una darrere de l'altra, les arcades s'aixecaven. Les parets se veien fortes. I tot just abans de que sorties al sol... Feina feta d'aquest aqueducte és obra del dimoni, perquè ningú com jo l'hagués pogut acabar. I ara, tracte, m'esperaré a que passi algú i a l'infern me l'emportaré. I el dimoni es va posar a l'altre cantó de l'aqueducte, esperant a que passés algú. Potser una nena, potser un noi, potser una mama, potser l'alcalde, potser un amic, un desconegut. I sabeu què es va sentir? Algú que s'apropava per allí. No era altre que un roquet que s'havia escapat de l'hort. I el roquet, que tenia una set que no se l'acabava, es va enfilar al damunt de l'aqueducte i va dir... Aquell roquet va ser la primera cosa que va passar per l'aqueducte. I el dimoni, quan el va veure... Però què és això? Un ruc! M'han enganyat! Jo volia emportar-me una nena, o potser un nen, o potser una mama, o un papa, un oncle, un tiet, una tieta... Un ruc m'he d'emportar! Amigo, tracte és tracte. I la bèstia és la primera que ha passat. I així va ser, com el dimoni va fer aquella obra tan ben feta i com a premi només es va emportar una bèstia que no li fa cas. Voleu que us digui una cosa? Jo penso que la mulassa de Tarragona, sabeu què és la mulassa de Tarragona, oi que sí? Estic segur que la mulassa de Tarragona és la que es va emportar el dimoni. I que quan surt per festes, per això és tan entremaliada, que aixeca les coses del darrere i venga a riure i a saltar. Perquè quan és a Tarragona, ha, molt bé s'ho ha de passar. Escolta'm, però de moment, cap a l'infern. Ah, i la mulassa a l'infern s'ha quedat. Us ha agradat aquesta història? Va, fer un aplaudiment ben gran. Passejant per la muntanya vaig trobar-me una fonteta que tenia l'aigua fresca, que tenia l'aigua neta. Un gegant la vigilava i va aturar-me fent-me un crit.
i va dir-me: si vols aigua, primer hauràs de lluitar amb mi. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. Dóna'ns aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop d'aquí. Molt bé, jove, bé. Se m'apropa amb un gaiato per donar-me un cop al cap. Jo li dic: com vas, moniato, que de guerra no em vull cap. Ah, però ens ho pega amb una branca i el gegant cau ben rodó. Jo li dic: com vas, bandada, dóna'm aigua i no cops. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop d'aquí. El gegant per fi va entendre font és de tothom i que l'aigua bona i fresca cal donar-la a tot el món. I després d'aquella gresca el gegant em va abraçar i va dir-me: si vols aigua, tu amb mi has de baixar. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop. El gegant, quan va sentir aquesta història, va dir: m'ha agradat, m'ha agradat, m'ha agradat, nois. Així ja sé que l'aigua arribava a Tarragona d'una manera ben especial. Però escolta'm, tu saps per què aquesta font, la font de Porfaganya, és aquí? I tant que sí, gegant, escolta'm, no pateixis, aquesta també la sé. Perquè, esclar, nosaltres estem parlant de Sant Magí, estem cantant-li les cançons, estem aquí mirant fins i tot el pont del diable, però i Sant Magí? Qui va ser Sant Magí? Ah, ja us ho explicaré, perquè aquestes coses s'han d'explicar i ben explicades. Resulta que Sant Magí, abans de ser sant, era un home que havia vingut, uns diuen que de França, i altres no. Diuen que va néixer aquí a Tarragona, però que havia decidit que això de viure a ciutat no li anava per ell, ja sabeu. Molt soroll, moltes cases, i en aquell temps moltes columnes, i molt soroll sobretot. Així és que en Magí havia decidit anar-se'n a viure al mig de la muntanya. La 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 la. Que bé que s'està dalt de la muntanya. Em miro els ocells com refilen. Veig les bestioles com s'amaguen. I quan tinc gana, menjo verdures que em dóna la natura. I per la nit, contemplo les estrelles. I això em dóna molta tranquil·litat. Magí, Magí, per. I on dorms, tu? Ah, jo dormo. Tu dorms en un palau, oi que sí? No, el meu palau és una cova. I us he de dir que en Magí dormia dintre d'una cova. Menjava al carrer i de roba portava un tros de sac que es lligava amb un cordó. Però era feliç, tan feliç era en Magí, que la gent venia de tot arreu per visitar-lo. I li preguntaven coses: Magí, Magí, què he de fer per ser feliç? Ai, per ser feliç, no ho sé pas jo, no t'ho podria dir. Oh, però Magí, tu fas cara de felicitat. És que necessito poques coses i aleshores deu ser això. Magí, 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 escolta'm, la ciutat és important? Oh, segur que és molt important, però no pas per mi. Mireu si era famós Magí, que venia gent de tot arreu, de totes les ciutats, només per escoltar el que ell sabia. Però... tachin, tachin, tachan, tachan... A Tàrraco, Tarragona, hi havia un governador, un tal Dacià, i havia sentit que dalt de la muntanya, visquent dintre d'una cova, hi havia un pobre home a qui tothom anava a visitar. I això no li agradava. Ai, ja m'han dit, ja.
Ja m'han dit que a la muntanya viu en Magí i que aquest home és més famós que jo i no pot ser que hi hagi algú més famós que jo. Jo sóc en Dacià, el governador, el que mana aquí a Tàrraco. Si es fan monuments són perquè jo ho faig. Si en cases maques són perquè jo les construeixo. Sóc en Dacià. M'agradaria saber qui és aquest Magí del que tothom parla. Així és que en Dacià va demanar als seus soldats que anessin a la muntanya a buscar el Magí i que li diguessin que vingués a Tàrraco, que volia parlar amb ell. Els soldats se'n van anar a buscar Magí. I Magí, quan els va veure, els va dir que sí, que no hi havia cap problema, que aniria a parlar amb Dacià. Ah, la ciutat, mira, mira, mira quantes coses! Ai, columnes precioses! Ai, quins palaus més bonics! Ai, però quina meravella! Ai. Sabeu què va fer en Dacià quan el va veure? Li va preguntar per què era tan famós. I ell va dir, no, és que la gent em ve a veure, jo no faig res, no fas res. Doncs escolteu, en Dacià estava tan envejós, en Dacià estava tan enfadat amb Magí, que va ordenar als seus soldats que l'agafessin i el posessin a la presó. Així. Van agafar Magí i el van tancar dintre de la presó. I el pobre Magí, que era dintre, no parava de dir «Ai, jo vull tornar a la muntanya, què faré aquí, què faré aquí?» Però vet aquí, que una nit... Se'n recordeu d'en què? Qui és aquest? El dimoni que estava per allà pensant «Tinc ganes de fer mal i fetes, tinc ganes de fer mal i fetes, a veure quin una em puc fer...» Mira, la casa d'en Dacià, el governador de Tàrraco. Ui, si té una filla molt maca i molt eixerida. Saps el que faré? Doncs sabeu què és el que va fer? El dimoni va entrar al palau d'en Dacià i va encantar la seva filla fent que es posés tan malalta, tan malalta, tan malalta, que semblava que s'havia de morir. Això sí que ho sé fer bé, jo. Fer entremaliadores, fer coses ben dolentes. La filla d'en Dacià es quedarà al llit fins que no es mori. L'havia fet grossa, i ben grossa. Així és que en Dacià, quan va veure que la seva filla estava malalta, no parava de dir, però què li ha passat a la meva filla? Ai, no pot ser, què li ha passat a la meva filla? Governador. Què? Que jo ho sé, eh? Què li ha passat? És que resulta que la teva filla em fa l'efecte, se m'endona, de que ha caigut malalta perquè tens tancat el savi Magí a la presó i que potser això no ha agradat. No ho sé. En Dacià se'n va anar a veure en Magí i li va preguntar si ell podria fer alguna cosa perquè la seva filla es curés. Escolta'm, Magí, què puc fer perquè es curi la meva filla? I en Magí li va dir que ben poca cosa, que l'aniria a veure i a veure què és el que passava. Així és que en Magí va anar a veure la filla d'en Dacià i només de mirar-la, aquella nena es va curar. Escolteu, què hauria de fer ara en Dacià? Què hauria de fer? Dieu-m'ho vosaltres, que ho sabeu. Que aixequi la mà i digui que l'haurien d'alliberar. Vinga, alliberem, no? Jo també. Escolta'm, Dacià, el Magí ha curat la teva filla, el podries alliberar. Però mireu, en Dacià va començar a posar-se vermell i va dir alliberar-lo, alliberar-lo. Ara sí que no ho faré. Soldats, agafeu aquest Magí i tanqueu-lo a la masmorra, a la presó més fosca que trobeu. Van treure el Magí d'aquell lloc i els soldats se'l van emportar en un lloc encara més fosc, encara més tancat, encara més terrible, jo diria. Què us sembla? Però fatal, jo diria, diem-ho tots, fatal.
A veure, xics, xiques, perquè això ara podria passar pel damunt molt llarg. No, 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 hem de fer aquí una mena de pensament. Fixeu-vos que aquella persona li han fet un favor i com el torna en Magí? Tancant-lo encara més lluny, tancant-lo encara més fons. I us ensenyaré una cosa. Aquesta era la clau. Aquesta era la clau amb la que van tancar a Magí ben tancat. La clau més grossa, la més rovellada, la més gruixuda, perquè en Magí no pogués escapar. Ha. En Desià va pensar que se n'havien sortit d'una per totes d'en aquell pesat del Magí. Estava així en Desià. I ara què, Magí? I ara què? Qui és el més famós? Ara vindran tots aquí a mi a mirar-me i a preguntar-me. Però ara, quan us digui un, dos i tres, vull que tots dieu, oh, un, dos, tres. Oh! Perquè vet aquí que aquella mateixa nit, un, dos, tres, oh! Va baixar del cel un àngel, un, dos, tres, oh! I aquell àngel li va dir a en Magí, Magí, surt d'aquí. L'àngel va tirar la porta de la presó al terra i li va dir, marxa, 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 Martí. Vale. On creieu que va anar Magí? A la muntanya, una altra vegada, exactament, a la muntanya. I vosaltres què penseu? Que en Desià ja va estar content i tranquil, ja s'havia acabat el problema, sí o no? En Desià tenia ganes d'acabar amb Magí fos com fos i va enviar tots els soldats que l'anessin a buscar, però resulta que en Magí havia escapat per un lloc de Tarragona que es diu el Portal del Carro. I tots els soldats que l'empaitaven i passaven per en aquella porta del carro, tots o bé es morien o es quedaven secs. Així és que Desià cada vegada estava més enfadat. Això no pot ser, això no pot ser, aquest Magí escapat mereix un càstig Maximus! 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 Tu senties, a veure... Maximus! Us he de dir que Maximus era un legionari que servia les ordres d'en Desià i que feia tot el que li demanava. I en Maximus va aparèixer, un, dos, tres, quatre, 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 un, dos, tres, quatre. A l'ordre, senyor Desià, què és el que voleu? Maximus, el que et demano és que te'n vagis a buscar a Magí i que me'l tornis a portar. I si no me'l portes, ja li pots donar de bastonades. A l'ordre, senyor Desià! Que sabeu on és la profegalla? Que em podríeu dir el camí que ha pres en Magí? Va, va, que si m'ho dieu, us ensenyaré el meu cas. Que em podríeu dir per on ha marxat en Magí? Escolteu, en Maximus sabia que tots els que sortien pel portal del carro o es morien o es quedaven secs. Així és que va sortir per un altre lloc i... Un, dos, tres, quatre, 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 cap a la muntanya, un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre. I després de tres dies caminant, va arribar a la brufaganya, on... S'esperava en Magí, assegut en una pedra. Ets en Magí, tu? Sí. Què vols? És que avui m'ha dit en Desià que has de tornar cap a Tarragona. Viu o mort? És que jo no vull tornar a Tarragona. Jo estic molt bé aquí, amb la muntanya, amb la natura, amb els ocellets. Ai, doncs escolta'm, pitjor per tu. Per cert, Magí, tinc molta set. Que em podries donar aigua? Aigua? No en tinc. És que estic molt a sedegar. Vinc des de Tarragona caminant tres dies i voldria que em donessis aigua, que en tens. Si me'n dones, et deixaré marxar i no li diré al governador que t'he trobat.
Ho dius de veritat? I tant, i tant. Tu dóna'm aigua i jo et deixaré escapar. I sabeu què va passar? Doncs que en Magí va agafar el seu bastó, es va apropar amb una pedra que hi havia per allà, li va donar un cop, fins a tres, i d'allà mateix va sortir una font d'aigua. I el soldat, tot content, en va veure. I ara tinc set, Magí! Que em deixaràs marxar. Ai, nens, m'agradaria dir-vos que aquell soldat va deixar marxar en Magí i que Magí va ser molt feliç lluny d'allà, però aquell soldat tenia les ordres del governador de Siap de matar el pobre Magí. Així és que, quan en Magí es va girar, el soldat li va clavar una espasa. I en Magí, allà es va morir. D'això fa molts anys. I diuen que en Magí el van enterrar molt a propet de la font de la Brufaganya i que tota la gent que sabia la història l'anaven a visitar. I que aquella aigua, de mica en mica, de mica en mica, es tornava tan bona, tan bona, tan bona, que tothom que tenia set l'havia d'anar a tastar. Bé, ara ja no és tan bona l'aigua de la Brufaganya, ja té un gust estrany. Però sapigueu, nens i nenes, pares, mares, oncles, tietes, avis i àvies, que si beveu una miqueta d'aigua d'aquí uns dies, de l'aigua de la Brufaganya, de l'aigua de Sant Magí, potser no sireu més feliços, però el que sí que és veritat és que fareu que les nostres tradicions, les de Tarragona, perdurin per tots els temps. Escolta'm, Brufaganya, què t'ha semblat? Oh, jo ja ho sabia que Magí acabaria mort. I és per això que estic aquí prop de la font de la Brufaganya, perquè ningú no em vegui ni mica. Però escolta'm, havíem quedat que això s'ha acabat, eh? Va, escolteu, jo me'n vaig. Jo espero que el dia 19 aneu a buscar el vostre cantiret, bebeu aigua i recordeu les vostres històries, les de Tarragona, que no s'han de perdre. Passejant per la muntanya vaig trobar-me una fonteta que tenia l'aigua fresca, que tenia l'aigua neta. Un gegant la vigilava i va aturar-me fent-me un crit. Ei! I va dir-me: si vols aigua, prima hauràs de lluitar. I vinga, a tots, dóna'm aigua fresca. I va dir-me: si vols aigua, tu a mi has de baixar. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. I que plogui a prop d'aquí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Moltes gràcies! Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí. Dóna'm aigua fresca, Sant Magí.
gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Desitjo que us hagi agradat la història, les històries. Mireu, tot això ve de Matxa, que es fa una conscienciació de que hem de consumir aigua tranquil·lament de l'aixeta i fer-n'hi un consum prudent, i regulat. És a dir, no oblideu, els nens ja, però no oblideu vosaltres, no deixeu de dir-los que amb la facilitat que nosaltres tenim aigua de l'aixeta, hi ha qui no la pot tenir. I això és una cosa que no se'ns ha d'oblidar. Així és que passeu un molt bon Sant Magí i que l'aigua caigui a prop d'aquí. Vinga, adéu! Tornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si està calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.